Amb tots vosaltres, el proper alcalde de Rubí, Xavi Corbera. Bona nit, Rubí! Avui estem demostrant en aquesta ciutat que volem guanyar i ens estem mullant per guanyar i no ens aturarà ningú! No ens aturarà la pluja i tampoc ens aturarà el Partit Socialista, Ciutadans ni el Partit Popular. Aquesta ciutat és vostra i quan el Partit Socialista ha vist perillar la seva cadira, sabeu què ha fet? Us en recordeu? 40.000 euros per mitja jornada per comprar un trànsfuga. No hi ha res més poderós que tenir un somni. Quan una idea li ha arribat l'hora. I Esquerra Republicana, aquest 26 de maig, ens ha arribat l'hora i us ha arribat l'hora de fer aquest canvi històric a la nostra ciutat. Aquí ens importa tothom. Som tots nosaltres, perquè aquí no mirem d'on vens, quina llengua parles, ni quin Déu reses o si no en reses cap. I també ens importa i governem independentment de quina bandera pengem en el balcó, perquè això va de tots, això va de valors republicans, de justícia, d'igualtat, de llibertat. Però penseu que tindrem una oportunitat, tindrem un vot i anirem a votar un dia. L'endemà no ens podrem arrepentir, l'endemà no podrem canviar el nostre vot. I pot anar d'un, de 2, de 10 o de 100 vots que aquesta ciutat tingui el canvi que es mereix. Perquè qui posseix els somnis, posseix el futur. I el futur ha arribat. I el futur és aquest 26 de maig i el futur és Esquerra Republicana de Catalunya a Rubí. Vinga, som-hi, a votar, a guanyar per Rubí i per vosaltres. Visca Rubí i visca Catalunya!